Benvinguts a Tech News. Benvingut, com sempre, a l'Emili Blanque. Què tal? Hola, Carles, bon dia. Aquí estem de nou. No només parlem d'ordinadors i d'això, sinó que aquí, al programa de Tech News, Noves Tecnologies, parlem del nou futur que ens depara en molts àmbits, i un és l'automoció. Correcte. Els cotxes. Avui tractarem de parlar de vehicles elèctrics, d'un parell de vehicles elèctrics, i bueno, no és la nostra especialitat, però com que ens agrada molt, doncs vinga. De moment no és un present encara, el cotxe elèctric? Bueno, sí, és un present. De fet, crec que no només és un present, sinó ja fa temps que funciona, poder no tant a Espanya, però sí, i de fet per mi és un present el cotxe autònom, i aquí sí que igual hi ha més discussions, però jo hi crec molt, realment. Per exemple, que l'altre dia parlàvem sobre la tecnologia 5G, una de les coses que serà un salt exponencial i que revoluciona el 5G és la conducció dels vehicles autònoms. Realment serà un salt brutal. Això en podríem fer un programa especial, d'això. Jo dic elèctrics, però jo crec que serà un present ja definitiu, perquè ara, per exemple, la Generalitat va posar un impost pels cotxes que circulin per dins de la ciutat i contaminin més. Vull dir que això no hi ha aturada, Sí, no ens carreguem el planeta. Està clar, vull dir que el vehicle a curt termini serà elèctric o no serà, vull dir, això és així. De fet, no sé si les últimes notícies, per exemple, de qualsevol notícia que vegis de l'automoció, inclús totes les marques estan traient vehicles tant híbrids com elèctrics, i crec que el futur és elèctric, vull dir, el futur immediat, a curt plaç. Ens parlaràs de dos cotxes avui elèctrics. Un quin és? Un és el NIO E7. Aquest és una passada. Sí, correcte. De fet, jo li veig bastanta similitud en el que seria el Tesla, la berlina de Tesla, val? És una berlina, ja et dic, per mi bastant similar al Model X, o el Model 3 de Tesla, però... Aquest és xinès. Exacte, aquest vehicle és xinès. Que tot el que diem a vegades aquí, la fama, no?, de Xina, que no és de qualitat, riu tant d'ells, no? Bueno, jo crec que... Sí que és veritat que la Xina abans eren famosos per copiar coses i per fer coses molt econòmiques, però en el món de les noves tecnologies també i de l'enginyeria porten molts anys que estan contractant a grans enginyers i grans tecnòlegs europeus i americans perquè vagin allà a treballar, i el que estan fent és quedar-se el know-how dels grans països i les grans universitats, no? I estan fent les coses molt bé, i evidentment tenen molta clientela pròpia i molts diners, vull dir que és un mercat realment brutal. Doncs sí. I què me'n dius d'aquest cotxe, l'ET7 de NIO? Bé, per mi és un cotxe que ve per competir directament amb Tesla. És un cotxe que, a més, hi ha certes tecnologies que aplica a Tesla que aquest cotxe ells diuen que la supera, i és probable que així sigui, com per exemple la tecnologia líder de conducció autònoma. Diuen que és bastant millor. Les últimes conferències que he estat veient sobre Nvidia, que és el processador que fa servir, realment funciona molt bé, aprèn molt ràpid. Diu que és completament autònom per qualsevol via, autopistes, zones urbanes... Correcte, sí. Això és una cosa que Tesla també té implementat. De fet, va ser Tesla qui va començar, però aquí a Europa no els deixen conduir i estan capats, però tots tenen o sigui, qualsevol Tesla que vegis per aquí té el sistema autònom integrat. El que passa és que no els deixen desbloquejar, no? Però té un sistema molt bo, per lo que diuen, i després supera a Tesla en què, de fet, té 3 models. Un d'ells té una autonomia de 500 quilòmetres, que això seria com el Tesla gamma baixa. Després té un que ells consideren com a gamma mitja, que són autonomia de 750 quilòmetres, que seria el tope de gamma de Tesla.
I després tens una última versió, que això ja és tremendo, que és que té una autonomia de 1.000 quilòmetres. Això ja faria doncs, que qualsevol dièsel que estigui a la mateixa alçada, vull dir, del que seria autonomia de conducció en viatge llarg. Per mi és brutal aquest vehicle. És brutal. Hem d'anar a aquesta situació. El problema, clar, ara que dius, és l'econòmic, no? Sí, clar, tot i que a l'Estat... Els cotxes baixaran després. Està clar, i a l'Estat, em sembla que l'Estat té algun tipus d'ajuda per comprar de vehicle elèctric, no? Però sí, és un cotxe que està sobre els 48.000 en versió bàsica i els 56.000 diguéssim, el model mig, i llavors d'aquí cap a dalt, no? Però sí, aquest és un hàndicap. També s'haurien de fer números de què és el que gastem en benzina a final d'any, no? Perquè, clar, quan compres un vehicle elèctric, doncs ja no tens que repostar. No. I abans anava molt bé perquè els que tenien vehicles elèctrics podien carregar gratis, però ara em sembla que ja els fan pagar. Llavors, diguéssim que alguna de repercussió té, però clar, mai arriba als preus del que és el gasoil o la gasolina, no? A veure, hi ha els bulos que diuen si ja tenen més avaries o menys avaries. Bueno, això n'hauríem de parlar, no? Bueno, no sé, jo, per exemple, que he circulat molt en carretera, m'agrada molt conduir i viatjo molt per la meva feina, trobes molts cotxes nous també a les cunetes. Sí. Vull dir que compres un cotxe i qualsevol cotxe, qualsevol motor et pot donar problemes, no? Vull dir que és una qüestió. Sí. Ens has dit l'ET7, però fas un canvi. Continuem a Xina, Però... Exacte, continuem a Xina i portem, diguéssim, tot el contrari. Perquè ha sortit un vehicle que s'ha posat molt de moda a Xina. De fet, bueno, ho està patant. Es diu Hongguang Mini EV i és un vehicle elèctric a 4 places. Vull dir que encaixonats, per això. Bueno, encaixonats, correcte, sí. Pues, jo tindria feina en cabre dintre. Però 4 places vol dir que és més gran que un Smart, No, sí. I el seu preu és de 3.600 euros. I això és el que m'ha deixat al·lucinat. Vull dir... Baratillo, tio. Això... És molt barat. Sembla de bazar, això, tio. Exacte, és un preu supereconòmic, però què està passant? Que sobretot la gent jove a Xina l'està comprant per mobilitat urbana. Permet moltíssimes customitzacions. Hi ha una versió biplaza, hi ha aquesta versió per 4 persones i permet la customització, té milers de colors, llavors la gent se'ls fa gairebé diferents els uns dels altres, saps? I s'està posant molt de moda com a vehicle, pues, com aquí utilitzem el patí elèctric, no? Sí. Pues... Té una velocitat de 100 km/h, vull dir que, que pots agafar la 6-7 si fa falta. Exacte, sí. El que passa és que, clar, té una autonomia de 120 quilòmetres, que tots sabem, per exemple, en el vehicle elèctric, quan et diu, parlàvem abans del NIO, et diu 1.000 quilòmetres o et diu 500 quilòmetres, tot depèn del peu que l'apreti, no? Perquè si vas molt accelerat i no tens una conducció òptima, doncs els quilòmetres redueixen bastant. Llavors a mi em preocupen aquests 120 quilòmetres d'autonomia que no en siguin 60 al final. 45 o 50, exacte, sí. Això podria passar. Per parets seria de conya, Per parets jo crec que és un vehicle òptim, a part amb els problemes d'aparcament que tenim últimament. Li direm al nostre company l'Eri, que té patinet elèctric, el deixi que es compri un... Com es diu això? Que cita el nom? Un Hongguang Mini. Total per 3.600 euros de conya, no? Home, a veure, si més no, jo crec que solventa problemes de mobilitat, sobretot a grans ciutats, així, doncs, jo que sé, com Shanghai, aquest tipus de ciutats on viuen milions de persones i hi ha problemes d'aparcament i hi ha problemes de tal, doncs, bueno, és una solució força interessant a un preu realment també interessant. I tant, la veritat, el Hongguang Mini EV que ens ha parlat avui de cotxes elèctrics que ha de ser sí o sí, com dèiem,
o que al final anirem... L'autonomia ja és una altra història, no? Sí. Però Europa al final acabarà caient també, no? Clar. Sí, bueno, de fet, les polítiques ara mateix, no, de subvencions, tot el que venen dels fons europeus també per la Covid i tal, no? Crec que són 14.000 milions que van a l'automoció i en la promoció i fabricació de tot el que són vehicles elèctrics, no? Vull dir que no ens queda més remei que anar cap aquí. SEAT està apostant, Renault està apostant, vull dir que tothom està... De fet, crec que Espanya també aposta per la fabricació o sigui, per tindre una planta de fabricació de bateries elèctriques, o sigui que, vamos, és el nostre present més immediat, és el vehicle elèctric. Vehicle elèctric, els cotxes elèctrics... Tingues en compte que jo tinc bici elèctrica, també? No Molt sé ben fet, Carles. Ja. Jo tinc bici, però no la tinc elèctrica. Ja. Home, això però a les pujades ho notaries, et faria més... Faries més quilòmetres. N'he provat alguna perquè el meu fill li agrada molt córrer en bici i ha arribat un punt en el que de tant en tant demano una elèctrica per poder anar amb ell. Clar. Perquè no el pillo, saps? Es nota molt, la veritat que I a les pujades és una gran ajuda. Sí, I tant. Doncs, Emili, com sempre, Tech News, parlem de noves tecnologies i tota aquesta modernitat, i en aquest cas avui en automoció. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Que vagi bé, adeu. Vinga, adeu.